Bon dia a tots i a totes. Tenim avui ací als estudis de Ràdio Benigànim a Ernest Maí, que és locutor de ràdio, amb el qual parlarem sobre el Dia Internacional de la Ràdio i la importància d'aquest mitjà. Benvingut, Ernest. Hola, què tal? Molt bon dia. Gràcies per convidar-me en un dia tan important. Sí, un dia molt important, el Dia Mundial de la Ràdio, com hem dit. M'agradaria començar aquesta entrevista parlant una mica de tu, Ernest. Com vas començar en el món de la ràdio? Bueno, nosaltres vam començar en l'any 1985. Un amic i jo estudiàvem en tecnologia electrònica a un institut de Gandia, i aquest amic meu, que és Rubén Pascual, va construir directament l'equip emissor. Va fer una emissora de FM. Y entonces a partir de ahí vam muntar un estudi en un trastero de ma casa i vam ficar una antena dalt de l'església i vam començar a emetre Ràdio Monti, que era de Monticello. I entonces, junt a un tercer amic, que era Toni, vam fer ahí una programació de caps de setmana i emitíem els caps de setmana. I entonces venia gent del poble a fer programes i tal. I era en valencià, evidentment. I a partir d'ahir vam començar a fer ràdio en valencià a la Vall d'Albaida, en 1985, i després, en el 87, ja ens van fer l'ànima de fer una emissora comercial. Van comprar equips d'alta freqüència, emissors amb més potència, i es van instal·lar en la ciutat d'Albaida i van fer Ràdio Express d'Albaida. Això va ser en 1987, i a partir d'ahir van crear una empresa i van començar a fer publicitat, negoci, i van crear la Ràdio Express, que va tindre molta repercussió en aquella època perquè era la primera emissora en valencià a la comarca, i entonces la gent es va revolucionar, li va encantar la proposta, i entonces hi havia molta gent que, no com ara enviava whatsapps, com Lorenzo en el seu programa, no? Però enviava cartes en sellos, i entonces allà arribaven cartes tots els dies demanant cançons. Tu tienes que obrir la carta, veure la dedicatòria, llegir-la i arxivar-la, m'entens? I fiques la cançó en un disc, en el tocadiscos i tal, no? Que era una forma de fer ràdio totalment diferent, no? Teníem la nostra publicitat i en això es sufragava els jornals de la gent, perquè eren 3 treballadors i després n'hi haurien potser 15 col·laboradors que cada un feia un programa diferent, no? És a dir que allò van ser un poc els inicis del món de la ràdio, tant per a mi com pels meus companys Toni i Rubén, que eren un poc l'empresa que van constituir per a treballar en aquella emissora. Que interessant, Ernest. Quins moments recordes amb més estima de tota la teva trajectòria a la ràdio? Bueno, hi ha moltíssims, perquè ha tingut la sort no sols d'arrencar a la comarca de la Vall d'Albaida, en la primera emissora en valencià, perquè encara no estava ni Ràdio Nou, perquè Ràdio Nou no existia, que vas començar en 1989, i vaig tindre la sort de començar des de zero i anar pujant a poc a poc, no? Després d'ahir vaig votar a muntar una emissora per a Onda Cero. Onda Cero no existia encara i la va muntar la ONCE, per això es diu Onda Cero, perquè els diners es va ficar la ONCE. I jo vaig estar a Maó, a Menorca, construint una emissora per a Onda Cero quan va arrencar. Vaig tenir aquesta oportunitat d'estar allí i construir una emissora també des de zero per a una gran cadena, no? I després vaig estar a Castelló de la Plana, a Borriana, a una altra emissora, Antena Mediterrània. Allí vaig tindre l'ocasió de retransmitir etapes de la Volta Ciclista a Espanya, conèixer a Pedro Delgado, José María García, Bárbara Rey i Ángel Cristo. Norma Dual. Estar en una emissora en la capital de província pues, dona més possibilitat de gent molt més gran. En aquell any, 1990, estava constituint-se Bancaixa, que no existia Bancaixa, que també ha acabat Bancaixa com ha acabat, no? Entonces, va ser una època molt bonica. I després d'allà vaig vindre, em van cridar a Radioactiva, a Ontinyent, que estem construint una emissora nova, i entonces vaig vindre a treballar a la Vall d'Albaida. Allò va ser del 91 al 92, va vindre a l'Expo de Sevilla, també vaig estar a l'Expo de Sevilla com a corresponsal de Radioactiva, m'entén? Van fer etapes de la Volta Ciclista a la Comunitat Valenciana, fem la Volta Ciclista a la Vall d'Albaida, que hi havia una volta ciclista que organitzava la penya ciclista Benigànim, el senyor Puigades, Alejandro San Juan i moltíssima gent que va estar allí treballant durant molts anys per a fer aquesta volta ciclista a la Vall d'Albaida. És a dir, des de gent molt famosa a gent que és la que estimem, que és la gent d'ací, no? Que és, al final també les ràdios municipals i tal, el que busquen és els protagonistes del poble, la gent que organitza coses diàries, setmanals, dels caps de setmana, no? A les nostres pobles, a les nostres comarques. Quina trajectòria més interessant, Ernest. Ja que estem així amb més confiança, quina anècdota divertida ens podries contar de la ràdio? Alguna anècdota graciosa? Bueno, n'hi ha moltíssimes, però n'hi ha perilloses també, perquè
Per exemple, quan nosaltres estem a l'emissora del Baix, a les 12 de la nit acabava la programació, no és com ara que a les 24 hores del dia estàs fent la programació perquè hi ha ordenadors i tal, no? Abans tenies que ficar dobles pletines en cintes de 2 hores per a poder cobrir molta programació. Entonces, a les 12 o tancaven la programació i després ja van acordar connectar en Ràdio 3. Una d'aquestes vegades, pues això, que a les 12 s'olvida de... Quan acaba la programació, a mi i aprofitàvem per a gent que venia a ensenyar-se a fer ràdio a partir de les 12 de la nit. Venia i donava jo classes a gent que volia fer ràdio. Entonces, a les 12 li venien i fent els programes. Entonces, aquests dies de normal jo apagava, perquè jo feia un programa de 9 a 12 de la nit i a les 12 apagava l'emissora. Aquest dia me s'olvida apagar l'emissora i totes les proves de la gent que estava fent ràdio van eixir en directe. Entre algunes coses, molts tacos que deia la gent pensant-se que no estava en directe. I després molta gent que ho va sentir va vindre allà a buscar-lo. Un lío de por. Quina anècdota més graciosa, és part de la professió també, no? N'hi ha moltes més, el que passa és que n'hi ha moltes també no tan divertides, perquè quan comences a tractar temes polítics i comences a fer entrevistes i hi ha bregues entre polítics, n'hi ha discussions i coses que uns no estan d'acord i entonces tu estàs enmig i acabes emportant el bofetat. Així és. Passem a parlar un poc de l'evolució de la ràdio. Aquest mitjà, com bé saps, ha viscut una gran evolució tecnològica, especialment amb l'auge de les plataformes digitals i les emissores en línia. Com has viscut tu aquesta evolució? Bueno, ha sigut molt bonica, per què? Pues perquè jo he conegut, igual que Lorenzo, quan ficàvem la música en vinilo, en discos, els anuncis es ficaven en cassets o en magnetofons, que era moltíssima feina manual que tenies que fer per poder tirar endavant la programació, fins a arribar a l'actualitat, o anava a gravar, per exemple, entrevistes, venia a gravar al senyor Paco, que era alcalde de Benigànim, Francisco Salvador Oliver, entonces venía a fer-li entrevistes en un Walkman, en cassette. Entonces venía a fer-li una entrevista, o ver si hi havia festes, o havia alguna cosa cultural, entrevistava, i en el cassette me n'anava, ho tenies que passar, saps que, vamos, un faenón, perquè rebobinar i tal, no? Era molta faena. I entonces has vist aquest procés d'aquella època fins ara, que tot està informatitzat, que els programes es graven, es pots escoltar quan vols, no és precís que escoltes el programa en el mateix moment, sinó que quan a tu et vinga bé, l'escoltes, un podcast i ja està. Parlant de podcast, és veritat que cada vegada estan apareixent nous formats entre els que es troben els podcasts, com bé has comentat, o els serveis de streaming. Creus que la ràdio tradicional manté la seva essència a pesar de que estiguen apareixent aquestes noves plataformes digitals? L'essència no es perd i vosaltres ho esteu demostrant, perquè vosaltres al final feu ràdio local, comarcal, no? I el que es tracta és de transmetre les coses dels nostres pobles a la gent que viu a la comarca, no? Entonces, el sentit principal no es perd, aunque aumente la tecnologia, facilite la feina i l'important és arribar a la gent, no? I quan millor arribi, millor. Exacte, també la ràdio s'ha d'adaptar, no?, a la nova tecnologia, a la lligada. Exactament, molt bé. La ràdio és un mitjà de comunicació molt proper a les persones. Quina importància creus que té la ràdio per als pobles? Bueno, el que estem comentant, és a dir, l'avantatge de la ràdio sobre la tele, per exemple, és que la ràdio la pots escoltar en qualsevol moment. Estàs treballant, vas en el cotxe i pots escoltar la ràdio. I la tele, si no estàs sentat en el silló o estàs en un puesto físic que no estàs treballant, no pots veure-la. Entonces la ràdio té el seu potencial i allò que van dir una vegada, el vídeo matarà l'estrella de la ràdio, no? Te'n recordes aquella cançó? The Radio's Cat? Pues això. Entonces, no, d'això res no ha passat. Entonces la ràdio té la vida assegurada. En aquest aspecte que ens dius que té la vida assegurada, volia preguntar-te també com t'imagines tu la ràdio en un futur? No puc ni imaginar-ho. Des de satèl·lites, no? No sé, no. Bueno, està l'emissor en satèl·lite o les ràdios digitals de les que es va parlar fa molt de temps, que es podrien escoltar en el cotxe, aunque l'emissora estiguera a Benigànim, tu podries escoltar-la a qualsevol part del món. Però, bueno, això es tindrien que vendre els receptors i... Bueno, però com està a internet i tal, també es poden escoltar les ràdios en els cotxes actualment, no? La importància és poder escoltar, per exemple, Ràdio Benigànim des de qualsevol part del món, que avui en dia es pot fer perfectament des de la web, no? Entonces, què més vols? Exacte, això vol dir que creus que seguirà sent un mitjà essencial per a totes les persones i per a la vida quotidiana, veritat? Evidentment.
Molt bé, moltes gràcies, Ernest. Ja per últim, com a consell, com a locutor de ràdio, quin consell donaries als joves periodistes que volen començar en aquest món? Pues fer el que has fet tu. El que has fet tu és una aposta important, és dir, hi ha que llançar-se, hi ha que apostar per fer coses i hi ha que parlar amb gent que estigui disposada a treballar en la ràdio, a fer programes, començant d'una manera o d'una altra. L'important és arrencar. L'important és arrencar, començar a fer contactes, començar a fer programes, a soltar-te, a conèixer a gent, i a partir d'ahir ja les coses aniran fluint, m'entens? Aniran eixint idees noves, programes d'esports, de cultura, d'informatius, de cuina, és dir, n'hi ha tanta possibilitat que jo penso que la gent es té que llançar, no té que tindre por. Exacte, sobretot també la gent jove, no? Que al final tens tota la vida per davant i és el moment de... Sí, perquè hi ha moltíssima gent que estudia periodisme, tu saps, no? I que es troba una barrera a l'hora de, després d'eixir de la universitat, trobar-se un lloc de treball, no? Entonces té que començar ja, inclús quan està estudiant, ja començar a buscar llocs en poder col·laborar en un programa de lo que siga, m'entens? I començar a soltar-se, això n'hi ha que començar. Sí, és molt important això que dius també quan estàs estudiant, no? Aprofitar aquests anys d'estudi, de formar-te, de començar a la ràdio, a la tele, on siga. Si és un poble que t'havia dit, no? És a dir, quan nosaltres vam començar, tampoc coneixem a ningú. Però bueno, tot va ser arrencar, automàticament conec a José el d'estudio, discos de l'olleria, que tenia una tendeta en Isabel la Catòlica, que tenia una discoteca, que mos passava tota la música, Lorenzo ho sap, és dir, ja mos va obrir una porta perquè tenia tota la música que arribava, tota la nova d'importació nacional i t'aconsellava, allí anava tota la gent de tots els locals a pillar la música, allí coneixies, allí fes una quantitat de contactes, m'entens? Sí. És a dir, això és un exemple, no? Però en la resta igual, tu vas a un ajuntament, hi ha un ADL, un regidor de cultura, un tècnic de cultura, un tècnic d'esports, tu parles amb ell i t'obre una quantitat de possibilitats, de coses que es poden fer i d'activitats que n'hi ha, que programes se'n poden fer a punt de pala. Així és, Ernest. Bé, doncs moltíssimes gràcies per haver estat així amb nosaltres. Bueno, vols dir-nos alguna cosa? No sé, pensava que era més llarg. Lorenzo no fa ninguna pregunta, Lorenzo. Lorenzo, tens alguna pregunta per Ernest? Per què van estar els Inhumanos en Benigani que van alquilar la discoteca Warner? Te recordes això, Lorenzo? Jo ara vull cantar una miqueta. Què vols que es diga, Que anys aquells, no? L'Olimpo, van passar per així tots els grups més importants de música a nivell nacional i que bonic, la Esencia, St. Lovers and Giants, Gabinete Caligari, l'último de la fila... Tu saps que n'hi ha encara gent que té cartells dels concerts i tot, no? Se'ls guarda, i invitacions, entrades, tot. Pues aquell em va brindar a mi la possibilitat també d'entrevistar a tota aquesta gent famosa. Ronaldos, Gabinete Caligari, Siniestro Total, El último de la fila... Los Ronaldos també d'aquí. Los Ronaldos. Sí, exactament. Va ser una passada. Molt bé. Sí. Entonces, quan s'omplia el carrer d'Església, que Ernest ho sap, no ho has conegut. No ho he conegut, però ma mare sí que m'ho diu molt, Sí, ma mare em diu, tu no saps el que era Benigànim abans, els divendres i els dissabtes estava tot ple de gent. Sí. I els cotxes, quan venien a aparcar a la part del convent, perquè la casícula s'omplia també, pues no cabia, tenien que aparcar... L'Ortiz no existia. I quan acabava la discoteca, allà al forn, a la finestreta, a demanar l'almorzar. Això continua. Donem fe d'això, que això continua. Aquesta tradició no s'ha perdut. Molt bé, doncs abans de res felicitar a Lorenzo i a tu, Lourdes, per este programa i donar moltes gràcies per haver-me convidat i felicitar-vos també per portar endavant este programa que sé que té molt de futur i que aneu a portar a gent molt gran així al programa. Moltíssimes gràcies, Ernest. L'agraïment és nostre, tant de Lorenzo com meu cap a tu. És una sort haver pogut tindre aquesta entrevista amb tu, haver compartit aquest ratet, no?, de parlar de la ràdio, d'alguna anècdota. Puc tornar més voltes, no? Clar que sí, estàs convidat sempre que vulguis. Que Lorenzo, si no em convida... Sempre que vulguis. Jo li dono també les gràcies a ell. Jo porto així molts anys, però ell també ha format part de que estic així a Ràdio Benigànim. Moltes gràcies. Què més vulgueu dir? Molt bé. Per la meva part està tot. Bueno, Ernest, ja saps que tens les portes obertes sempre que vulguis. He estat molt a gust, ha sigut una entrevista molt gratificant també per a mi i d'una persona també de la que puc aprendre, no? Al final, que compta amb una gran trajectòria. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. M'ha quedat una cosa.
perquè vaig escoltar l'entrevista a Javi Herrero Sí? i és un exemple de on pot arribar la ràdio. Jo estava escoltant a Javi Herrero per la ràdio i el que dia Javi Herrero és com si estiguera jo veient a la Beata. Era tan real i estaves escoltant la veu. La ràdio deixa màgia. La ràdio deixa màgia de que tu estàs escoltant i estàs veient les coses, m'entens? I pots estar fent altra cosa, però tu les estàs escoltant i les estàs veient. Així és. I en aquesta persona, com parla d'esta forma que parla, tu t'estàs escoltant i estàs veient de la Beata Inés. Era brutal, brutal. Bueno, pues moltes gràcies, Dir-li a tota l'audiència que tenim a Ràdio Benigànim que anem creixent moltíssim, tenim una gran família, són molts anys així, 14 anys ja, que per cert, eres també la cunya per a l'aniversari, donar-te les gràcies també per la teva col·laboració, Ernest, el torno a dir de nou, perquè sempre has estat aquí al nostre costat i res més tinc que dir. Molt bé, doncs gràcies per convidar-me. Gràcies a tu. Adéu a tots.